Demà fa 20 anys de l'entrada en vigor, atenció, 20 anys de l'entrada en vigor del carnet per punts, del carnet de conduir per punts. Una reforma que va marcar un abans i un després, sí, en la seguretat viària. La conducció, però, també ha canviat en aquests últims anys per la introducció dels vehicles elèctrics que tenen el canvi automàtic. I aquest element fa que a les autoescoles hi hagi cada cop més aspirants a examinar-se amb aquesta modalitat, la del cotxe automàtic en lloc del canvi manual. La Joana n'és un testimoni, ens explica els motius. He triat el carnet automàtic, ja que a casa meva, de fa molts anys ja, anem amb cotxes automàtics i jo, quan vaig pensar a l'hora de treure'm el carnet, evidentment et planteges si fas un o l'altre i vaig pensar que era més oportú escollir aquesta opció, ja que era més fàcil i et pots centrar més en veure el que està passant al teu voltant quan estàs conduint i no estar tan pendent del que és el canvi de marxes, perquè jo sabia que si ho hagués escollit m'hagués agobiat molt perquè és molta sincronització i està molt atent a tot. I vaig pensar que era més fàcil i vaig escollir aquesta opció. Això és el que ens diu la Joana. Però, de fet, el canvi de tendència també va acompanyat d'una normativa de la Unió Europea que diu que el carnet de manual, el canvi de manual, vagi desapareixent. Alejandro Requena és propietari i professor d'autoescola. Bon dia. Hola, molt bon dia. Vosaltres noteu que cada cop hi ha més aspirants a tenir el carnet de conduir, que us demanen treure's el carnet de cotxe amb canvi automàtic? La veritat és que sí. Cada vegada hi ha més alumnes que demanen el cotxe automàtic. Per què? Perquè ja no és una opció, és una bona opció. I quan parlem d'una bona opció, parlem que amb els canvis que hi hauran i amb la tendència que tenim avui en dia dels cotxes, que són tots híbrids, híbrids endollables o elèctrics, tots tenen el canvi automàtic. És a dir, és una opció molt vàlida avui en dia, és una opció molt bona treure's el carnet automàtic. Ja, el que passa és que si una persona es treu el carnet de conduir amb canvi automàtic, entenc que aleshores no pot conduir un cotxe amb un canvi manual, que encara són la majoria. Això és veritat. Ara mateix, si et treus el permís automàtic, només pots portar automàtic. Si et treus el manual, podràs portar els dos. Però què passa? Que tenim una directiva europea que el 26 de novembre de 2028 ja es té que donar forma i la manera d'aplicació, la transposició de la normativa europea a l'espanyola i com a molt tard, el 26 de novembre del 2029, ja serà d'aplicació una norma que diu que no farà falta fer dos exàmens per portar automàtic o manual. És a dir, que amb 7 hores de formació manual ja podràs portar també el manual. Val. Què és més car treure's el carnet de conduir, amb canvi manual o canvi automàtic? Podem dir ara mateix que les pràctiques d'automàtic són més cares que les manuals, però que són una miqueta més cares, però també podem dir que la majoria d'alumnes fan menys pràctiques. Ja. O sigui, que és més fàcil conduir amb canvi automàtic que no amb canvi manual. No és que és més fàcil, és que és més segur. Ho deia la noia que sortia abans, ho deia. Sí, però que ho digui la Joana, jo li pregunto a algú que és professor d'autoescola, clar, que ho digui la Joana... Clar, la Joana també ha dit, ella no ha conduït mai amb canvi manual. Ella fa una suposició, diu, clar, jo hauria d'estar pendent, vaja, que tots nosaltres aquí a la taula, igual que l'Alejandro, vam aprendre amb manual, no? I al final és un automatisme, no?, que tens. Però és més segur, sí, és més segur. És més segur, pots estar més atent al que passa a fora. L'entorn és més controlable perquè no has d'estar atent a un canvi de marxa, a un embragatge, i al final, si centrem la conducció a la conducció i no en fer coses mecàniques, encara que les tinguem automatitzades, sempre serem conductors molt més segurs. És més, avui en dia un cotxe automàtic té una sèrie d'avanços tecnològics que fan que la conducció sigui molt més segura, també. Val, per tant, aprendre amb automàtic és més ràpid, cal menys pràctiques, em deia vostè. Escolti'm, aquest número 78, tot tatxat que té a darrere, què és això? És el còdig que surt ara mateix quan ens traiem el carnet d'automàtic. Ens surt aquest còdig, que és el còdig 78. Per què el tatxo? Perquè a partir de 2029 jo podré fer, es diu inclús una formació dual. És a dir, jo em trauré el cotxe automàtic, faré 7 hores de manual i després ja podré portar els dos.
Ah, però el de manual també I el farà? desapareixerà el còdic 78. Val, però el de manual també es farà? El pots fer si vols. Pots fer una formació dual, Val, però voluntat. sense examen. Vostè què recomana? Fer la dual o no? Jo, avui en dia, Sí, automàtic. l'automàtic directament. Què us sembla, Sí, això? a mi m'agraden molt les No, un moment, que vaig a la taula, Ferran Espada. No sé, jo tinc la impressió, ell en sap molt més que jo, però tinc la impressió de que si saps fer el manual és molt més fàcil adaptar-se a l'automàtic, no? Sí, que no només si saps l'automàtic passa el manual, si mai has El problema de tot això és que quan arribem a finals del 28, igual ja hem de buscar la fórmula de l'acreditació per portar cotxes que ni manual ni automàtic, o sigui que... O no portar-los directament, no? Bueno, no portar-los, però en qualsevol cas, és evidentment que el cotxe intel·ligent, el cotxe que conduirà sense la nostra assistència directa, si el nostre control, evidentment, doncs cada vegada ens anirà arribant. No sé si el propietari d'autoescoles això s'ho planteja o no. Això segurament amb ell... Això, no sé, Alejandro, clar, això vol dir que les autoescoles, diguéssim, no farien falta. No sé si s'ho planteja, això, aquest futur. A veure, jo tenia cabell i la gent em deia que en 10 anys els cotxes volarien. I ara mateix, mira, continuem portant cotxe i no volen els cotxes. Què dius, Neus? No, que ho ha explicat molt bé. A més, m'agrada molt aquest fons de streamer que t'he posat. Home, sí, s'ha posat un fons aquí. Però jo crec que, a veure, si ells mateixos, els de les autoescoles, que a més són els més interessats en que hi hagi molt negoci, per tant, probablement per ell el més fàcil seria dir no, feu-ho tot, no? Diu, no, prioritzar l'automàtic és més segur, el mercat dels cotxes va cap allà, doncs em sembla també una certa resistència numentina, una mica boomer, insistir en el manual, perquè resulta que tota la vida havia estat així. Val, Alejandro, ara ho dèiem, 20 anys al carnet per punts, es compleix demà. Balanç, positiu o no? El balanç és positiu. Primer per l'idea que et dona el carnet per punts. El saber que el teu carnet val uns punts i els perds és molt visual. Llavors, mentalment, el carnet per punts ha fet una feina molt bona. A nivell de números, home, parlem que fa 20 anys morien víctimes d'accidents més d'11 persones al dia i ara l'hem rebaixat a 3. La veritat és que el balanç és positiu, encara que no hem aconseguit encara la missió 0. Sí, i aquest és un dels temes que sempre aquí amb Ramon Lamiel, el director del Servei Català de Trànsit, abordem, i carnet per punts, que ha estat també segur un element que ha ajudat a reduir aquesta xifra de víctimes mortals a les carreteres, que mai el descens és suficient. Alejandro Requena, moltíssimes gràcies, que vagi bé. Digues, Martí Rigau. Jo crec que el que et distreu de veritat de conduir no és el canvi de mòbil, marxa, telèfon sinó... mòbil, el mòbil o... No, els mapes, les pantalles d'aquestes mapes, el CD... És això el que et distreu. Ja no hi ha CD. No, CDs no, els CDs ja no hi són. La música mitjançant... Les plataformes. Però tu has dit, són automatismes, vull dir que realment no hi ha gran... Ara és més còmode, Jo tinc un híbrid i m'ha de meravellar. Sí? Sí. I ara t'atreviries a conduir un de canvi manual? Home, de fet, la meva filla el té de canvi de marxa i el condueixo sense cap problema. Ho sap tot, el Martí Rigau. Gràcies. Que vagi molt bé. Fins al pròxim dia. També la Neus Tomàs i el Ferran Espada. I a vostès fins demà a les 8. Adéu.